descripció de perfecció en els ascetes. Però el qui planta una vinya és que ja en rep immediatament els fruits? O el qui sembra la llavor a la terra és que ja fa immediatament la collita? O és que el nen no nat arriba immediatament al terme de la seva creixença? Considera Jesús, ell que era fill de Déu, i Déu, el Crist, de quina glòria, quins sofriments, les morts, creus, mort, es va rebaixar, i a continuació, com en aquesta humiliació, el va acceptar i el va fer seure a la dreta del Pare. Que els deixebles van veure primer en el Crist i que es produeix després en la persona que està fent aquest treball interior. També ho van veure en els textos anteriors. Ara anem a entrar amb això. La llum que en el camí va brillar el benaurat Pau, per la qual fou enlairat fins al tercer cel i li va escaure de lluir misteris inexpressables, no fou il·luminació de conceptes, sinó esplendor substancial del poder de l'esperit sobre l'ànima. Per l'accés de la seva lluïssor, els ulls de la carn no la van poder suportar i quedaren encegats. Tota essència és revelada per aquesta llum i Déu és fet conèixer a l'ànima verdaderament digna i estimable. Molt important aquesta distinció que fa entre la il·luminació del concepte, que és un estadi fugisser on s'il·lumina la nit, la bancada que il·lumina la nit, però que la persona no queda transformada, a passar a l'accés de l'esplendor substancial del poder, el poder de l'esperit sobre l'ànima, impregnant l'ànima, transformant l'ànima, travessant l'ànima, no només il·luminant-la, atravessant-la. I aquesta sempre paradoxa de que l'excés de llum esdevé foscor, perquè no pot rebre, no, encara els ulls de l'ànima no estan suficientment familiaritzats amb allò que se li mostra. Per això el treball. Se li dona una anticipació i després, i quin és el treball? És sempre el mateix. L'únic treball és desapropiar-se. En llenguatge oriental, buidar-se. En llenguatge filocàric, desapropiar-se. Perquè és les nostres forces depredadores, diguéssim, posseïdores, la que fa el fosc a la llum. I al contrari, és a dir, tot el despreniment que fem de les nostres porcions, les que fan transparent una llum que, per altra banda, està sempre irradiant. Quina és aquesta llum, sinó la realitat última de totes les coses? L'aparició i la desaparició té relació directa amb el grau d'obertura o el tancament. Tota ànima que ha estat feta digna pel seu zel i per la seva fe, de revestir-se perfectament de Crist, ja aquí baix, segons el poder i la plena certesa de la gràcia, i és unida a la llum celestial de la imatge incorruptible, és iniciada des d'ara en el coneixement substancial de tots els misteris celestials. Això és molt important, coneixement substancial, és a dir, per dir-ho així, un pas de venir allò que coneix.
I això és també la dificultat del camí gnòstic, quan dic el camí gnòstic no em refereixo a les energies gnòstiques del que tenen altres problemes antropològics, de concepció del bé i del mal, sinó el camí en llana amarga dins del budisme i del hinduisme. El camí del coneixement és la diferència entre manas i el bodhi, la diferència entre l'intel·lecte i la ment. Una cosa és comprendre-ho, i en la comprensió es pot donar doncs, una gran profunditat de percepció, però una altra cosa és esdevenir allò que s'està comprenent. Aquest contacte substancial que diu, coneixement substancial de tots els misteris celestials. Substancial. Transformatius. Performatius. Però com pot performar aquest coneixement? Com pot configurar aquest coneixement si hi hauria tota l'opacitat o tota l'adreça de les passions que hem veient també, no? Només quan s'ha tret la corsa, i això es va demanir més cada cop més suau i més tendre, justament pel do de les llàgrimes, que també veiem l'altre dia, les llàgrimes van netejant i traient la duresa, no? Tot l'enduriment de la ira, del desig, de la frustració, totes aquestes coses que no permeten que la llum, quan atreveixi, configuri tota la substància humana que aleshores està plorosa, permeable, fluida. Ha passat de la duresa del sòlid, del gel, diguem-ne, a la disponibilitat del líquid, per dir-ho així, de l'aigua, per dir-ho d'alguna forma. I aquesta transformació que es va fer operant a través del treball de l'ascesi és el que, a mesura que va agafant fins a les arrels més íntimes, íntimes i últimes de la persona, que aleshores allò que percep és configurador. Moderat per la percepció que es va tenir. Molt diferent, per tant, molt diferent del que li succeeix a Sant Pau per primera vegada, quan la caiguda, la intervenció que fa del famós episodi de Damasc, és ell tot opac i depredador, que va exterminar, diguem, els cristians, per dir-ho així, rep un llum que el que fa és llançar-lo no del cavall, sinó de la direcció en què anava. No? Sí, aquesta llum l'experimenta com a agressió, per dir-ho així, perquè topa contra la seva direcció i l'encega. Perquè les dues, ell, on està ell i allò que rep és el contrari que ho experimenta en forma de resistència i de transversament. Llavors farà tot un treball de purificació, s'anirà 3 anys a l'Aràbia, per això a vegades Pau és considerat el patró dels ermitans, per un moment determinat, o ell mateix va, diu que va anar 3 anys a l'Aràbia. Aquí hi ha diferents versions sobre què va anar a fer a l'Aràbia, però des de la tradició eremítica se llegeix com l'experiència eremítica que va estar impulsada per l'experiència que va tenir. I aleshores, anys més tard dirà que en èxtasi va pujar al tercer cel. L'extensió al tercer cel és molt posterior a la fulguració i caiguda que té a Damasc. Són dues experiències. La llum és la mateixa, però el que produeix amb ell és molt diferent. En el primer moment es rebota, per dir-ho així, i el tira a terra, i en canvi en la segona experiència la mateixa experiència l'eleva allà on està, perquè ha fet ja tot el treball de desposició i tot el treball d'entrega, de metamorfosi, diguem-ne, que és una prova. Tot això és el que d'alguna manera... Hi ha un altre testimoni. Després tornarem a Macari, però seguim introduint l'experiència més explícita sobre aquesta llum divina de Simeó Nautola, que és un autor posterior de 5 segles més tard, però molt, molt citat, una mica exaltat. A vegades, com llegint a Simeó Nautola, té la sensació de tenir una experiència carismàtica, que el moviment carismàtic dels anys 70-80, tant als Estats Units com a Europa, una experiència